Pobre Bernatí. Unas palabras para inmortalizar este momento. Pamplona, ¿no? El cuscús de Bernatí. Maldito Tomanos. Es un cuscús. La cara del culpable. La cara del cómplice. Y no te pegas sin traveling. El culpable se patís el tajo. El pa del Mercadona. La cervesa de Mercadona en Llima. Cervesa en Llima de Mercadona. Estem molt desfaenats, molt esperant a que vinga la bruta de Rubén. Mira, no m'afaitaré. Passeu per la casa de Bernatí. El comedor de Bernatí en la llum de Puticlub. És mostrar-te? La Creu Roja, Puticlub. És de Puticlub i a callar, que ho dic jo. El pasillo de Bernatí, com no té llum i esta càmera no té flash, no, veurem una merda. I de moment la primera entrega de l'apassionante sèrie Mon anem de viatge en les Pasqües Auiaes.